com ens sorgeix la idea i la intenció de cobrir la capella de Sant Corneli? Bueno, això, no? El tema del projecte m'ho van demanar i bueno, vaig acceptar fer una altra cosa que no fossin quadres, que jo normalment faig. I bueno, vaig fer alguna cosa diferent, no? Que seria embolcallar la capella per una raó, no tant el cas de Cristo, que és més perquè sí o és per donar-se la difusió i tal, sinó per una història de la història de la capella, que a part de ser una capella de monjos, va ser una presó de la època franquista. I això. Què passarà avui si la capella està tapada? Durant aquests dos mesos, quines reaccions t'esperes? Home, jo m'espero de tot, realment. Bueno, m'espero que la gent li agradi, que no li agradi, i hi haurà gent que digui que això no és art o que realment a mi m'és igual, perquè jo tinc una explicació de tot això que jo crec que és la base de l'art, que per res que facis hi hagi una reflexió filosòfica, sociocultural o alguna cosa així, que la recolzi. I bueno, i això. Si ara et vingués una persona i et digués per què m'estarà a la capella, un cardedeuenc així de tota la vida, què li diries? Bueno, això, no? Que hi ha molts anys, o sigui, està tot l'any la capella sense embolcallar, i per dos mesos que vull que estigui la capella tapada per la meva visió de la repressió de l'Església, no crec que hi hagi cap problema. I a part de les reaccions dels cardedeuencs que vagin passant per aquí, comentàvem abans això, la Luz Broto explicava una mica els inconvenients que s'havia trobat i les diferents crítiques que havia rebut durant el seu intent de tirar una pedra de la capella. Tu t'has trobat inconvenients per poder fer aquest projecte? No, cap inconvenient. O sigui, vaig demanar el projecte, o sigui, ho vaig entregar al projecte i m'ho van acceptar a la primera. Bueno, m'han sponsoritzat el tema de les teles Palau. I bueno, estic molt content perquè des del primer moment m'han donat tot el suport i realment no m'han donat cap trabanqueta d'aquestes, no? D'alguna manera aquesta tela serà la que incentivarà una mica la gent a participar en aquest projecte, no? Perquè pot passar qualsevol cosa durant aquests dos mesos. És el que dèiem abans, tu frenaràs a que la gent faci els seus grafitis o les seves intervencions, o més aviat incentives aquest fet? Bueno, incentivar-los tampoc, però jo el que volia amb això és donar una tela blanca per a la gent perquè expressi el que realment sent, no? Tant siguin idees com si és art en forma de grafiti o el que sigui. Jo estic obert amb això. Si, també vull dir, no? Que si pinten i escriuen, perfecte, però amb un respecte també a l'obra, que és aquesta, no? Una intervenció, això, que pugui ser poc respectuosa o que pugui ser irreparable, ho faràs durant aquests dos mesos o has decidit no intervenir? Depèn la malfeta, no? Però en principi no, però si haig d'arreglar alguna cosa, ho faré. I explica'm això que al final a la cloenda, avui hem tapat, per dir-ho d'una manera, i a la cloenda el que es farà, com no sol passar habitualment, és destapar-ho i repartirem aquesta tela. Explica'm tot això, per què et va sorgir aquesta idea? Bueno, la idea és una mica això, no? Perquè a mi m'agradaria tindre un record d'això i la gent que realment l'hagi interessat al projecte o vulgui tindre un record d'això, que això ha passat aquí, a cara de Déu, és un record maco, no? Que si a la festa final endur-te'n un tros d'aquesta obra d'art, no? És una mica això. Deies que tu paties que hi hagués tela al final a la cloenda. Si no hi ha, què passa? Què hi haurà a la cloenda? Bueno, tela n'hi haurà, segur. Algun tros quedarà, espero. Però bueno, la meva idea és fer una exposició de fotos de l'evolució de la capella, de com ha anat de blanc a no res, o a tot pintat, o el que sigui. Però m'agradaria fer una exposició de fotos i bueno, el que et comentava abans, no? També fer un blog. Si no és dia a dia, fer-lo al final de com ha anat evolucionant el tema de la capella i això, i que la gent s'interessi si realment li interessa, no?